Natació Terrassa i m'he classificat per als Jocs Paralímpics en la prova de 100 metres papallona amb mínima A i amb 200 metres estils amb la mínima B. Doncs, bueno, la nostra preparació pels Jocs es divideix en dues sessions, una pel matí i una per la tarda. La del matí consisteix primer en sessió de cardio al gimnàs i després anem seguidament a la natació i per la tarda doncs, fem sessió de peses per després poder aplicar tota la força que guanyem a la següent sessió de natació. Estic entrenant molt, molt dur i amb molt bones marques i bueno, les meves expectatives és estar clar que el meu gran somni és guanyar l'or en uns Jocs Paralímpics ja que he aconseguit la plata en els de Pequín i en els de Londres i és el meu somni, seria la meva gran meta. L'únic que és un objectiu molt difícil però m'encantaria pujar al pòdium.